Hola, què tal? La foto d'avui és aquesta. Abans de continuar, però, recordar que això és una secció de We Color Music, que l'anomeno La Foto Diu, una secció on analitzem cada una de les fotografies de l'obra Bruna el Musical, que us explico doncs, bueno, el que passa a cada una de les escenes, a cada una de les fotografies, què significa, com es va fer, que, bueno, una mica més enllà de l'escena i explicar-vos què hi passa, no? Doncs res, seguim. La foto d'avui és aquesta, i és que és una de les fotografies més impactants, crec que hi ha en tota l'obra, i és una imatge que diu molt d'un moment concret de l'espectacle, i com podeu veure, venim de l'escena de Mare, on la mare de la Bruna doncs, fa fora a la Bruna de males maneres, perquè bueno, no s'ha portat del tot bé, o com la mare esperava, i és que ha tret a l'àvia de les seves caselles, fent-li passar i fent-li viure emocions que ningú desitja, i la Bruna doncs, es troba sola, castigada, a fora, mentre la seva mare està amb l'àvia, doncs acabant de fer tota aquella escena de la passada edició, del passat capítol. Després d'aquest moment, doncs veiem a la Bruna fora, al banc, al parc, en un moment doncs realment colpidor, realment, bueno, és com una mica misteriós, i és que és un punt on molts, a vegades, nens que han vingut a veure l'obra, doncs s'han espantat una mica, perquè és una escena que l'anomenem veus de veus, de les veus. I és que en aquest moment la Bruna escolta veus. I no és que s'hagi tornat boja, evidentment, no és que de cop... Sinó que en teatre doncs, simulem el fet del batibull que té en el seu cervell, de totes les frases que li han arribat a dir, de tots els pensaments que té, d'on vol arribar però no pot perquè és una nena petita, o bueno, no té les eines suficients com per anar a França, no? Que és el que deien, o com trobar aquesta amiga de la seva àvia, i si la seva mare li diu que no és que no, i tota aquesta impotència de la nena Bruna que li esclata amb el cap i totes les frases, tot el que ha llegit al diari, i el fet de no poder anar més enllà, doncs és un mal tràngol, i el simbolitzem en aquesta escena. Jo disparo unes veus que s'escolten a tot el teatre a modo d'estèreo i d'efectes sonors, simbolitzant tots aquests pensaments de la Bruna, i la Bruna doncs està en un banc, al banc del parc, intentant lluitar contra d'aquesta impotència, no? Està intentant lluitar amb aquests mals de caps que li provoca tot el que ha viscut fins ara. Tot això és, torna a haver-hi el crescendo de la música, el crescendo de la dinàmica musical entre tots els instrumentistes, amb les veus que van pujant no només en quantitat, sinó també en volum, més la Bruna i l'estrès i el pareu, no puc més, prou, mare, què tal, tal... O sigui, bueno, mare no el diu mare, ella diu mama. Les coses com si, no? La Bruna diu mama i la seva mare diu mare a l'àvia de la Bruna. És perquè com que tenim com tres generacions, a vegades l'argot, no? Pues, mama, no és què... O l'Eric també sona amb frases de la Pitu, o frases de la Quima, que és l'àvia de petita, perquè les ha llegit en el diari, i diu tot és un batibull de... Fins que explota, jo marco una senyal al bateria quan hi ha un cronòmetre allà de la pista de les veus, quan jo sé que falten 20 segons per acabar la pista, que és molt important perquè hi ha l'última frase que s'ha d'escoltar bé, quan falten 20 segons li dono l'entrada al bateria i el bateria marca un break, tuc-tum, puf, i aquest tuc-tum ens dona la senyal per la Bruna cridar, jo placar l'acord més fort, el cello també, i el bateria doncs, fer aquest break, aquest no el break sinó el final del break. Psh, no? Marco, tuc-tum, psh, i quan la Bruna talla el crit, deixem la sonoritat dels instruments sonar, fins que jo veig el crono que falten 5 segons, faig jip, tanco la música i s'escolta la veu de la Pitu, fort i present a l'escenari. A mi m'agradaria anar a l'escola i no haver de ser la teva masovera. I és aquesta la frase que desperta la Bruna, s'aixeca de cop, s'encenen els llums i diu, la casa dels masovers, 3 i pam, pam, pam. I aquí és com marco jo, 3 i... És l'entrada a la música i és com tot molt marcat, no? Pam, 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 pam. Crit, frase de la Pitu, llum, la casa dels masovers, música. I la Bruna surt corrents a buscar el seu amic Eric
el seu Sherlock Holmes perquè l'ajudi en la investigació que creu saber on trobar, que és ni més ni menys que la casa dels masovers, la casa abandonada dels masovers. Resulta que les masies antigues, doncs, sabreu que els masovers a vegades es feien cases al costat, o si més no, els propietaris tenien uns llocs, uns habitatges, on els masovers, on els treballadors de tota la finca, doncs, podien viure i feien la família allà. Doncs aquesta és la casa. La Bruna sabia on era aquesta casa, perquè era una casa antiga que ja no es feia servir. Doncs ha descobert on potser pot trobar el secret que la seva àvia ha estat guardant durant tot aquest temps. Moltíssimes gràcies, espero que us hagi agradat. Aquesta és una de les escenes més potents, més petites, més curtes, perdó, però més amb la potencialitat més concreta i més explosiva, no? Que va d'un fil d'una frase de la primera veu a una explosió gegantina que fa que la Bruna acabi prenent una decisió i arribant al final de tots els dubtes que tenia. Moltíssimes gràcies, una abraçada molt forta per tots, podeu donar like, subscriure, compartir i sobretot, espero que vingueu a descobrir Bruna el musical i que ens veiem pels escenaris. Adéu! Calla, seu, escolta, copia, escriu, aixeca, respon. Calla, seu, escolta, copia, escriu, aixeca, respon.